Esta la cuarta edición, perquè l'última va ser en 2019, que va ser la tercera, que era quan vam incloure la categoria d'amateur, i en 2020 començarem a organitzar-la, però vingué la pandèmia i ho tingueren que cancel·lar tot. I ara pues, bueno, estem molt contents perquè i ho parlarem també en el gremi de forners i ells també estan molt il·lusionats de reprendre-ho tot i tirarem avant. I la veritat és que se veu que, o sea, que la gent té molt bona acollida, n'hi ha moltíssima gent, no mos ho esperava, així que res, estem molt contents, molt il·lusionats i bueno, que és la millor època perquè ara després ve Pasqua i així pues, també promocionem el nostre dolç típic. Quanta gent ha participat de professionals? Vale, tenim 24 inscripcions en total i de forners participen 13. N'hi ha 11 que són d'ací d'Alzira i n'hi ha dos que han vingut de pobles del voltant. Uno d'Alberic i l'altre d'Algemesí. Però bueno, I després també està la fusió, no? Sí, n'hi ha tres categories, que és la tradicional, que és la reganya, pues bueno, la que coneguem de carabassa redona amb els quatre talls. D'eixa n'hi ha 11, han participat 11. Després tenim la fusió, que és mantenint els ingredients tradicionals de la reganyà. Poden pues, ficar-li a lo millor xocolata o crema, també poden innovar, ¿vale? Perquè també està la creativitat, poden fer diferents formes. I en esta hem tingut 9 que han participat. I després tenim l'amateur, que és per aquella gent que s'aficiona o té com a hobby fer postres, si fan algun postre, pues, és replicar la reganyà. I havent tingut 4. Què se valora? Què valora el jurat? Jo crec que ho valoren tot, no? Perquè els he vist ahir, que pobrets meus, 24 reganyes que han tastat. Però miren tot, miren la forma, no? Perquè primer els l'ensenyen perquè la duen sense que estiga tallada, que vegin que valoren també pues, lo que és la imatge, no? O la primera visió. I bueno, després he vist que toquen així a la textura, després també l'esponjositat, el color, les oloren, n'hi ha un d'ells també que olora, i per supost el gust, no? Que siga així a més sabrós per al seu paladar. Els forners estan contents? Perquè el gremi de forners està ahí Sí, aguantant, sí, i sí, ajudant sí. i col·laborant, no? Sí, la veritat és que des del principi van ser també ells els que tirem avant en el concurs perquè a ells es dona molta promoció i molta visibilitat i ho fan encantats perquè és, com si diguem, és la seva activitat o la seva actuació clau, no? I la veritat és que o sea, que sempre col·laboren molt amb nosaltres, per a tot el que es diguem estan ahí i ells pues, també pots preguntar-los a ells, estan supercontents, superil·lusionats, avui me cridaven i això, Gemma, i tal, i a quina hora, i com, i duguem, saps que ells sí que sempre estan molt disposats a participar. Això és un reclam per a ells, perquè després volen, claro, la gent, inclús hi havia gent que em deia, però la poden comprar així? I diguem, no, el concurs és promocionar, donar visibilitat i la poden degustar. I després ells poden anar als forns a comprar-la. I sí que, claro, després ells se fiquen al seu cartell de primer tradicional o primer fusió. I la veritat que sí que, per lo que comenten ells, sí que després n'hi ha famílies que van a comprar-ne i la gent sí que en compra de cara a Pasqua. De professionals ens mantenim igual, de forners ens mantenim igual. O sea, l'últim any n'hi hagueren 3, este any n'hi ha 4, i forners, l'any passat, o sea, l'últim any n'hi hagueren 13 i este any igual 13. Sí, la veritat és que estàvem també que si el temps, que si plou, que si, però bueno, la gent està ahí i ja suposa que encara has de degustar. Perfecte, ja estan en l'última. Molt bé, Emma, gràcies. Gràcies.